I la tornem a tenir aquí, a Maria Miravet. Què tal, Maria? Molt bé, molt bé. I moltes gràcies per invitar-me. Un plaer. Avui, bueno, estem a portes de començar escoles, de que ja els adults ja estem treballant, però les escoles començaran d'aquí res. Bueno, algunes ja han començat avui. Avui la meva filla ha començat, clar. És el meu fill el que no ha començat. El carrer estava ple de pares estirant nens. Sí, sí, es nota el tràfic, a més, i tot. Però ens anem a centrar en això, no? En intel·ligència artificial per nens i joves. Exacte. Per on comencem? Podem començar amb que la intel·ligència artificial ens ajuda, ens està ajudant a les escoles, a les persones, als nens, als joves, pot ser una gran ajuda per millorar el seu aprenentatge. Exacte. Llavors, aquest... No per fer trampes. No, no. Per fer trampes, no. Per ajudar. Exacte. Exacte. I per millorar l'aprenentatge. Correcte. Per on comencem? Per on comencem? A veure, jo crec que hi ha moltes eines i que val la pena que la gent les conegui. Perquè tothom sap el xat, si val el xat GPT, és una eina que ens va molt bé, una eina... Però què més ens pot fer el xat GPT? El xat GPT, per exemple, és una eina que dius, doncs mira, jo li poso un problema i dona'm la solució. I fes una altra. O posa'm exercicis. Li pots demanar moltes més coses que fer-te un treball. Que la gent diu, ah, mira, em farà els treballs. No, no, no. Es tracta que ens ajudi a poder avançar i fer més i poder millorar la nostra forma d'estudiar. Aquesta és una gran eina i que li pots dir, no tinc un problema, ajuda'm a resoldre. No acabo d'entendre aquest pas, doncs torna'm. És un professor particular a casa. Maravilla. Clar, imagina't. I així n'hi ha moltes. Llavors, si els pares i els nens i els joves són capaces de conèixer-les, les poden utilitzar? Clar, clar, clar que sí. Doncs, ja que estem així amb els estudis, també hi ha una que es diu Gamma App. Ah, exacte. Què fa la Gamma? La Gamma ens ajuda a fer presentacions. Oh, això està molt bé. Està molt bé, no? Això està molt bé per nens i adults. I per tots, perquè tu poses un text i li dius, prepara'm una presentació, i te la fa. Llavors tu li pots modificar, li pots fer canvis, això no m'agrada, això sí. Posa-li aquest color o resalta això, no? Mira, aquest to que has posat aquí m'agrada, canvia tots els resta de tons perquè el rosa que m'has posat no m'agrada. O li pots donar una paleta de colors perquè te la faci. Per tant, és una eina que ens va molt bé per poder fer presentacions. A nens, adults i a tots, eh? Clar, clar, doncs això és fantàstic. Exacte. És fantàstic. Més plataformes d'aprenentatge que podem trobar. Bueno, n'hem posat unes quantes més. Sí. I algunes... Per no posar solament una, que em posi la següent. I alguna de matemàtiques, em sembla, aquesta, no? Tres, no, 33 de matemàtiques. Aquesta, Khan Academy. Khan Academy. Aquesta va molt bé també, és per matemàtiques, però va molt bé perquè segueix el ritme de cada estudiant. Ah, segons el seu curs. Segons el curs i segons com el veu, no? Comença a fer exercicis, veu que va més lent, n'hi posa més, n'hi posa més... Pot seguir el ritme d'aprenentatge de cada estudiant. On té més dificultats l'estudiant, doncs l'ajuda. On en té menys, doncs va més ràpid. I pot seguir directament el ritme de l'estudiant. Oh, quina meravella, està molt bé això. Llavors, si els pares la coneixen i diuen, bueno, doncs mira, és com tenir un professor particular a casa. Sí, sí, al final, mira... Aquí estan els preus, tampoc. Sí, sí. No, no, no s'ha tancat. No, no, et surt més a compte que en un professor particular. També t'ho dic. Exacte. No traient que és necessària la interacció personal. No, no, que també és veritat que és molt difícil. O sigui, que no ha de substituir del tot, no? Però, bueno, que quan aquell dia no t'ha vingut el professor, doncs puguis tindre el Khan Academy. Perfecte. Més cosetes, què trobem més? La Dreambox Learning. Dreambox Learning. És també que s'ajusta al ritme de cada estudiant. És que n'he volgut portar més d'una perquè no dir quedar-nos amb una. Clar, clar, sinó que hi ha un vano de... Un vano. És que n'hi ha 18.000, com a mínim. Mare meva. Llavors he anat a buscar les més significatives, les que més està utilitzant el mercat per posar-les. Perfecte, perfecte. Aquesta segueix com l'anterior. El mateix sistema. Sí, el mateix sistema, i en tenim una altra...
que també és com l'anterior, que X-Learning, que aquesta és més per nens petits, veus, tenim infantil, primària, sí, secundària, això, i doncs va seguint el ritme de cada estudiant i dels nivells i va posant exercicis, va ajudant. Per tant, aquestes tres és un aprenentatge adaptat als estudiants. Està molt bé. Vale, són tres anys. Sí, mira, és com fer pràctiques extres a part d'estar a l'escola. Exacte. No? Estàs a l'escola, després has acabat els deures o ja has fet els deures. Bueno, doncs mira, pots repassar una mica. No? Exacte. Molt bé. I per exàmens, va molt bé. Molt bé. Doncs continuem amb més eines. En MathGPT. MathGPT Pro. Aquesta és un professor particular de matemàtiques. Tu li poses en aquells exercicis i te'l resol, t'explica com els ha resoldre. Però llavors, clar, si ens el resol, llavors el nen no, no pot fer... Bueno, m'han posat aquests deures, que me'ls faci el math. Ojo, perquè aquestes eines, algunes estan entrenades amb un model molt saxó, anglosaxó, un altre estan amb models més francesos. Ah. Llavors, pot ser que inclús te'l resolgui, però no sigui la solució que utilitza. La correcta que et busca. Ah, llavors s'ha de vigilar molt. S'ha de vigilar molt. Que no tinguin aquest dir, ah, mira, ja m'ho farà. Ja m'ho farà, arribo a l'escola, ja ho explico, malament. I el professor... El resultat pot estar bé, però la forma però no. Fórmula... I llavors el professor li digui, explica-m'ho. I l'alumne, m'ho ha fet una eina. Exacte. Ojo, el que és important és que l'estudiant ho entengui molt bé. Clar. Primer sempre intentar-ho solets. Exacte. I després veure si... Sí, i aquí li pots dir, donat aquest problema, me'n pots posar més? Clar, exacte. Per preparar per un examen. Per practicar, clar, molt bé, molt bé. Més cosetes, més aplicacions, Fotomap. Aquest, vas amb el mòbil, fas una foto a l'exercici de matemàtiques i te'l resol. Oh, que fort. Em sembla molt fort. Sí, sí, fins directament. Quin nivell arriba això? Clar, és que tu fas una foto, un exercici d'un llibre i te'l pots passar a qualsevol d'aquestes aplicacions, sí, la poses i te'l resol. És que no cal que tu el piquis, l'entris... No, no, amb una foto ja te'ls fa. Inclús al ChatGPT li pots posar una foto. Que fort, que bo. No, no, si jo hagués tingut aquestes eines, mare meva, estudiant. I jo. Tu. Però bueno... Bueno, però mira, tenim les eines que també ens ajuden per la feina. Exacte, no? Exacte. Textualia. Aquesta... Què és això? És per simular un examen. Oh. És a dir, això jo és per poso... professors. No, per professors i per estudiants. Ah. Tu poses en aquí tot el text, tot el temari, no? Tot el sí. temari que t'entra per un examen. Mm. I li dius, posa'm preguntes de test, simula'm un examen. Llavors tu pots avaluar si el teu nivell està bé o no. Allò que s'ha estudiat, dius, bueno, jo m'he estudiat les lliçons, fes-me un examen a veure si... Sí, surt... Oh, que bo! Saps allò que feies, que molts cops anaves al teu pare o la teva mare, li deia, escolta'm, fes-me pregunta amb això. Sí, a veure si m'ho sé. I hi havia el pobre pare. Clar, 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 i anava preguntant. I... Agafant. Doncs aquí tens un simulador d'examen. Que bo, Textualia. I això tant ho pot tenir un professor per simular clar. exàmens com un tu estudiant. Perquè et faci, clar. Exacte. I si són en forma de test, els exàmens, el professor agafa els tests, els passa i ja té el resultat al final. Que bo. No cal que dediqui temps a l'avaluació dels exàmens. Clar, clar, et pot dedicar més a la interacció amb els estudiants, que és l'important. Totalment, cert. Més Socràtic. Aquest és una eina de Google que sí. ajuda sobretot amb el tema de matemàtiques. Uh-huh. I on està bé perquè és de Google, que sí. és d'aquests moments gratuïta, i que tu li pots anar posant exercicis de matemàtiques i te'ls vas resolent. Ah, molt bé. Socràtic. Sí. Està bé, molt bé. Ens anem a Algor Education, potser? Sí, o... Algor Education sí. és una eina que fa resums i mapes conceptuals. Oh. Aquesta és fantàstica. Ai, esquema, jo estudiava així. Clar. Jo em feia esquemes de tot. Oh, que bo. Pues, si una persona no sap fer-se esquemes, clar. per exemple, li pot dir, ensenya'm a fer-me esquemes. Com ho faries tu, ah, aquest tema? Llavors, et fa l'esquema i tu pots comparar amb el teu, pots mirar si ha sigut un esquema que està bé, si t'has deixat algun concepte important. O et dona idees, ja, de com fer... Ah, molt bé, molt bé. I també et fa els resums dels temes de que t'entren al temari. Super. Anem a ARPA AI. Aquesta és una eina... Harpa, que, Harpa, ojo, no sé ojo, aquesta eina, tu te la poses en el Chrome sí. i si et fan un examen online, li pots anar fent còpia de la pregunta i te la respon, eh? Ui, mare meva.
Vull que això que ho sàpiguen els professors. Clar. Perquè si fan un examen online i l'alumne té l'ARPA ahir al costat... Al costat? Fa pam, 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 pam i li va resolent i pot anar molt més ràpid. Fer exàmens online, abstenir-se. Perquè són eines que ajuden a... Et va responent tot l'examen. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, sí. Molt bé. Doncs ara ens anem als idiomes, que també són assignatures que n'hi ha, no? I tenim practica.ai. N'he posat tres. Sí. Que, per què? I aquesta, per exemple, és tot, les tres són eines que fan de professor particular i tu, primer, entres, et dones, dius qui ets, et fan un test, et pregunten si vols un anglès més anglosaxó o vols un anglès més d'Estats Units, t'ho pregunten tot i et fan tot un test i amb aquest test que et fan, després et diuen quant rato vols practicar al dia, per exemple. Oh, però... I tu li dius, vull practicar 10 minuts, vull practicar mitja hora. I llavors, cada dia practiques i et corregeix tant gramàticament com el to, com l'accent, com les paraules, és genial. Que bo. Com ens queda poquet temps, anem a la darrera, que és una eina d'avaluació i suport per professors. I aquí sí. Hem vist molt els alumnes, els professors, que es diu Edmodo, no? Sí, Edmodo i Guardian, GoGuardian. GoGuardian. Són dues eines que per avaluació i seguiment dels estudiants. Ah, mira. Llavors, tu pots anar avaluant i seguint els... Aquestes són les eines encara que tenim de... No tenim les altres, l'Edmodo i... L'Edmodo i el GoGuardian són eines que ajuden a... Són plataformes d'avaluació i seguiment dels estudiants. Llavors, pel professor, són eines que els van molt bé. Clar. Perquè es poden així avaluar els estudiants. Tu entres, tens tot aquí, poses tota la informació i pots fer un seguiment més acurat de cada estudiant teu. És a dir, si puja el nivell, si baixa, si es queda atascat... Tots aquells excels que portàvem no calen. Ja no calen. No calen. I aquí tenim l'Edmodo i el GoGuardian. Sí, dues, però en podem tenir moltes més, eh? Tenim la tira. Sí, sí. I el que ens quedava, que ens queda molt poc temps, són els jocs educatius que podem tindre. El Prodigy... Sí, i el Minecraft. Són jocs... I el Minecraft. És a dir... El Minecraft és molt conegut. Sí, doncs, a veure, són jocs que per als nens estimulen... Per exemple, l'estimulen l'aprenentatge en matemàtiques, o que t'agradi més l'aprenentatge, tot el tema d'STEM, tot el tema, doncs, estimulen que l'estudiant vulgui aprofundir jugant i aprenent més sobre diferents eines. Al final, jugant, de vegades, bueno, jo crec que aprens molt més. Clar, perquè estàs distret amb el joc i, en canvi, vas adquirint molts més conceptes i molts més coneixements. Clar. En resum, que aquestes plataformes han de ser d'ajut, de recolzament, d'extra, i no tenir por, no? I anar provant. Exacte. I els pares supervisar els nens, perquè no s'enganxin a les pantalles. Molt bé, perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Maria. Gràcies a tu. Ens veiem d'aquí molt poquet.